Tunisia. Acatim economic por Algeria es el discurso del Sobre el poder. tema económico, bueno, para primero el tema Sí, económico y después una sí. parantesis, sí, es el discurso del poder. Y también de algunos medios de comunicación que donan soporte al poder de Alger. ¿Quién compra por la casa, digamos, alemanes? ¿La Mara o el Para? ¿Y qué afecta la revolución? Las protestas o las manifestaciones son a las jóvenes de 20 años. Y cuando algunos periodistas han preguntado a las jóvenes por qué es realmente por al spreus del oli y del sucre que vosotros han hecho la protesta y han repostado. A nosotros, mai no sabemos cuánto cuesta un bidón de oli o un kilo de sucre. Tenemos sed de libertad. Eso es el arreo principal de nuestra protesta. Y la protesta no está nueva, porque ya hubo otras protestas. Y también con la minoría mozambita al sur, ya hubo una protesta porque el régimen de Alger no quería reconocer una minoría religiosa musulmana que es el ibadismo, que el sunnites rebugen, los sunnites algerianos, digamos, rebugen. Son musulmans, però l'Estat no té cap reconeixement d'aquesta minoria, que són amazics, amazicoparlants, i també musulmans, però de rita evadida. Doncs hi ha hagut moltes revoltes. Una cosa més, Salam, ens Digue'm. pots, perquè una mica em sembla que la nostra poca cultura, anem a dir, ens fa perdre una mica Algèria. Abans ho estaves fent molt bé, que ens has fet una mica de resum, deies, va haver la guerra civil, una mica quina és la situació del país, no? Amb els amazics, tu estàs aquí, doncs, bueno, no sé si exiliat, però una mica vas fugir d'allà, no? L'islamisme, ens pots fer una mica breument, si puc, Breument, no sé perquè si breument és molt... ja sé que el de breument és complicat, però em refereixo que una mica, ell parlava d'una classe mitjana que ho tira endavant, en el cas d'Algèria sembla que és molt diferent, no? Que són aquestes revoltes des de fa molt de temps que sembla que tenen un altre caire i que per tant, una mica el comentàvem al principi, no es poden posar al mateix sac. O com ho veus? Sí, bueno, Algèria fa temps que no hi ha classe mitjana. Ha desaparegut, la classe mitjana ha desaparegut. Però per la història, no sé, d'aquesta època, sobre els amazics o els islamistes, o no sé, doncs la història ha començat des dels anys 20, quan hi ha hagut un naixement del moviment nacional algerià. Abans no hi havia aquesta problema d'identitat. Algerià són amazics i ja està. Però quan el moviment nacional, el seu cap, el Misali Haj, que és arabofon, i els fondadors del moviment estrella nord-africana, litoral nord-africà, estava un moviment fundat per amazics, per els cabilencs. Doncs han agafat el Misali Haj no sé, organitzar els arabofons i far participar els arabofons a l'efort de guerra, diguem. Perquè els amazics han tingut una mala experiència al 1861, quan hi ha hagut una revolta molt forta contra els francesos i han pagat el preu sols. M'entens? Doncs ha començat a partir d'aquesta època, van plantejar la qüestió identitària de l'Algèria. És un país amazic o és un país arabo-musulmà? Doncs, per els ulema, el moviment dels ulemes, l'Algèria és un país arabo-musulmà. Per els amazics, clar, és un país amazic. Doncs, hi ha hagut una guerra inter-algerians fins al 62. I com al 62 hi ha hagut un cop d'estat contra el govern provisori d'Algèria, amb Ben Bella i després Boumedienne, doncs aquests gens van fer aliança amb els ulema i van lluitar contra els algerians, altres algerians que han pagat un preu fort per la guerra contra els francesos, doncs van agafar l'identitat arabo-musulmana. I doncs, a partir d'aquesta època, fins ara, hi ha una guerra simbòlica, una guerra econòmica, una guerra de paraula, una guerra
Tota mena de guerra, pur i total general, perquè fins avui dia no està clar. I llavors aquestes revoltes, qui les està fent? O qui, quan dius els joves, els joves, sí, els joves amazics també estan... Clar, ara els joves que fan aquestes protestes són joves que van néixer als anys 90 i que ara no tenen cap lligam, cap contacte ni amb l'elit corrupta. Algun, no tots, alguna elita corrupta que té, no sé, un comerç amb el poder, amb el règim, i els islamistes també, perquè els islamistes van perdre la guerra, tens la guerra civil, van perdre la guerra. Doncs aquestes joves volen una altra Algèria, un altre futur, i aquestes ara fan la protesta, la revolta, i pot ser el canvi vindrà justament d'aquesta joventut. Tu saps el nivell d'atur entre aquests joves, més o menys, xifres reals, no les de la propaganda del règim? L'atur a Algèria no toca només aquesta joventut, però toca tot. I ves, tot, més tot, o menys, per tenir una idea? Com? Per tenir una idea de quan estem parlant? Més o menys tenim una cosa com 30% de la força treballadora que és a l'atur. I amb un país ric que té, ara Algèria té una cosa com 300 miliards de dòlars al costat. I el gas, una maleta al costat. Doncs és un país ric, però el poder no sé com disfrutar d'aquestes diners, no sé com gestionar, perquè ara estem governat per una màfia, per una junta militar que té lligams amb una màfia politico-financera dins una xarxa horitzontal molt corrupta, perquè la corrupció està a tots els nivells i seriosament per aconseguir un canvi no és fàcil. El mur és tan alt que no podem posar. Allí, si nos fijamos, hay otro elemento diferenciador con Túnez y Mubarak, y es que Bouteflika no es Ben Ali ni es Mubarak, es decir, es una persona, es un presidente más, como los no sé cuántos, que los verdaderos detentadores del poder, claro, como he dicho, los militares, está han ido poniendo durante las últimas décadas. Claro. Y entonces Bouteflika fácilmente puede ser desplazado, sí, y quitado. Sí, la protesta. Per exemple, si la protesta s'acabarà amb la marxa del Bouteflika, demà passat marxarà. Clar. Si és així, però no, no és veritat. No és veritat. O sigui, ara et passo la paraula, però crec que igual una mica el que anàvem a fer abans, sí que estaria bé definir aquestes, breument, torno a demanar, però això, exèrcit i policia. No, pero yo quería decir que tenía ganas de comentar alguna cosa a mi amigo, que hay el refrán famosísimo, divide y vence. Divide y vence. Es lo que ejerce o practica los gobernadores de la zona, de toda la zona árabe, en los últimos décadas. 30 años o 40 años. En el caso de Argelia, antes de hablar de ello, voy a dar ejemplo de Egipto mismo. Hace la noche vieja hemos escuchado algo sobre la explotación o una bomba a la puerta de una iglesia en la noche vieja, ¿verdad? Pero la imagen, cuando lo vi en TV3 y la primera, enfocaba la puerta de la iglesia, pero nunca enfocaba la otra puerta que está justo delante, es que está construida así, puerta delante de puerta. Aquí hay una mezquita y aquí hay una iglesia, en una calle estrecha. La bomba se explotó en un coche que estaba a la puerta de la iglesia. Por supuesto, está hecho precisamente para fomentar algún problema entre cristianos o musulmanes, ¿verdad? Pero curiosamente, acusaron a los hermanos musulmanes, acusaron a no sé qué, tal y cual. Porque era la política de divide y vence. Divide y vence entre la población. En estos días, 18 días de caos, la gente en la calle,
hemos visto todos los que han seguido las noticias, cuando rezaban los musulmanes, los cristianos estaban haciendo un círculo para protegerles. Cuando hacían los cristianos la misa el domingo, los musulmanes estaban fuera protegiendo. Y no hemos escuchado a lo largo de los 18 horas, días y hasta el día de hoy, ya son 20 y un día, ni un solo caso de un accidente musulmán contra cristiano o cristiano contra musulmán. Esto es un ejemplo muy importante. En el caso de Argelia, muy rápidamente, decía lo de Egipto para hablar de los Amazigh. A lo largo de la historia, y yo me atrevo a decir que entiendo de historia, que a lo largo de la historia, miles de años atrás, nunca hemos escuchado, no oído, ni leído nada sobre conflictos en Argelia entre Amazigh y no Amazigh. ¿Sale? Esto es un fenómeno nuevo creado hoy, estos días, estos años, con el mismo objetivo, divide y vence. Y así estás tú, yo, por ejemplo, si fuera argelino, tú y tu vecino argelino, estáis peleando por la etnia, por la identidad, por la no sé qué, pero no pensáis en la política del país, no pensáis en la economía del país, porque tenéis otro tema ahora para estar preocupados. Y así ganan las guerras, así ganan los gobiernos, el poder, y siguen en el poder. Esto lo hemos descubierto en Egipto y quizá en Túnez, y lo hemos demostrado. En estos días no ha habido un solo conflicto entre un musulmán y cristiano, que toda la prensa, todos los medios de comunicación, a lo largo de los últimos años, hablando de los hermanos musulmanes, van a quemar iglesias, los coptos cristianos van a quemar los... Vale, Hisham, te voy a tener que cortar. Tinc a... Un moment. A donar la meva opinió, també, no? Però tens... No, normal. Hi ha hagut milers de morts a partir dels anys 40 amazics. Amazics, i no estan assassinats per els francesos, estan assassinats per algerians, arabofors, qui es defineixen, com arabo musulm. Això és el nostre debat, si es dividir o no sé. Però això és l'història, això ha passat. Van matar milers d'amazics perquè reivindiquen la masiguitat de l'Àfrica del Nord no i de l'Algèria. I aquest problema no s'ha acabat amb la guerra als 62. Ja lo sé. Sí, ha continuat. Als anys 70 van matar. I a la guerra civil van matar a causa d'aquesta qüestió, a causa d'aquesta reivindicació identitària. M'entens? Y no estoy aquí por dividir o por crear problemas o trabajos o no sé. No. Cada escuela es su país, cada escuela se va a región y cada escuela se va a cultura, a la se va a lengua. Al país amazic, los amazics, y son pueblo que tiene más de 35.000 años, ha costat a los egipcios, a los faraones, a la seva época. Los amazics estaban vens de los fenicios, de los romanos, de los latinos, de los grecos. No és una cosa nova, però és veritat que abans no hi havia problema, però el problema va néixer, això és l'història, va néixer als anys 40, quan Messali Haj va posar a l'ONU la identitat algeriana després de la independència. Doncs els francesos no només han fet mal, però també han lligat i també han deixat el sistema jacobí. Em sap greu, però t'he de tallar. I ara estan patint el sistema jacobí. Us he de tallar i no, bueno, a part que ens va molt bé per acabar aquesta discussió que ja s'estava anant, i perquè com que no som una tele així increïble, hem de canviar les cintes, per tant farem una petita pausa.